de dir-ho amb força i sense cap temor. És cuidar-me a mi mateix amb amor i amb valor. Són nous per a mi i això em costa d'entendre, però sí que és per cuidar-me i ajudar-me a aprendre. El meu m'ajuda a saber fins on puc arribar, a viure més segur i créixer en pau i benestar. I no pot ser cuidar i també respectar, és aprendre que el límit em pot ajudar. Amb calma i valentia ho puc entendre bé, i això em faig més fort, em cuido i sé qui soc jo també. On em diuen no de vegades em fa enfadar, però he d'aprendre a parar i pensar. Respiro a poc a poc i ho intento escoltar, encara que a vegades em costi d'acceptar. Amb temps i amb pràctica ho podré entendre i valorar. Quan un arriba hi ha opcions per explorar, amb l'ajuda d'un adult podem resoldre i parlar. No sempre és fàcil, però amb esforç i coratge descobreixo que hi ha més camins al meu voltant.